Benvinguts a un nou DOT, o un talent convidat. És un projecte de creació on convidem persones d'Osona que han desenvolupat la seva trajectòria professional fora de la comarca. El projecte el fem juntament amb osona.com i el 9-9. Avui tenim el plaer que ens acompanyen Dani Sors i en Carles Fiter, redactor d'osona.com per Nació Digital, que ens conduirà a l'entrevista. Et passo la paraula, Carles. Vale, molt bé, moltes gràcies, Arnau. Doncs començarem l'entrevista amb el 8è entrevistat d'aquest programa que ens explicaves, des que ha impulsat Creacció. Dani, comencem una mica des del principi. Ara ens ho explicava, tu ets enginyer aeroespacial i actualment estàs treballant a Oxford. Al principi de tot plegat, per què vas decidir estudiar enginyeria aeroespacial? Jo sabia que m'agradava l'enginyeria i sabia que anava a fer una enginyeria. Potser no tenia molt clar al principi si seria més industrial o de ponts i camins o així. Però al final va ser una mica sobtat i també una mica impulsat o ajudat per un amic, en Marc Costa, que també és del sector, que tenia un any més que jo. I també em va empènyer una mica a seguir una mica el que ell estava començant, que havia anat a Madrid a estudiar enginyeria aeronàutica i al final és el que vaig acabar fent. A Terrassa estaven començant, tot just, la UPC estava començant, i a Madrid hi havia com més tradició, hi havia un astronauta, en Pedro Duque, que era professor també, i entre una cosa i l'altra em vaig acabar decidint per estudiar aeronàutica i a Madrid, a la Politècnica de Madrid. Ara deies que aquí no hi havia a l'UPC no hi havia... Va arribar més tard. Això vol dir que vas haver de marxar sí o sí, o en aquell moment començava, o no et vas formar, bàsicament? Sí, crec que l'UPC estava començant aquell mateix any, aquell primer any, era el primer o el segon any que ho feien, i de fet jo vaig acabar el batxillerat aquí a Vic i llavors vaig marxar cap a Madrid, on vaig passar la carrera en 5 anys. En aquella època crec que la mitjana estava en 8-9 anys, que és una mica el que vaig tardar a treure'm allà a la Politècnica de Madrid. Aquesta enginyeria que et fes decantar per aeroespacial, què va determinar que fos aeroespacial i com deies abans, que no fos una altra enginyeria? Sí, a mi sempre m'ha captivat anar més enllà o preguntar-me què hi ha al nostre entorn. Soc una persona molt curiosa i com el pic de la curiositat, sempre des de petit sempre veia les càpsules espacials per dins, una mica els avions, coses plenes de botons o així, no? Era una mica per mi el súmmum potser dels enginys o de les coses potser més tecnològiques o complexes o així. I sempre havia estat desmuntant electrodomèstics a casa, fent coets i ja em picava la curiositat de desmuntar coses, fabricar coses, inventar coses i explorar una mica amb la ciència i la tecnologia que tenia a l'abast en aquell moment. I això, l'enginyeria aeronàutica s'encaminava molt bé en aquest sentit, d'aprendre coses tecnològicament avançades i que permeten descobrir coses que tenim bastant lluny i que podem veure normalment als vespres mirant al cel. Ara em comentaves que te'n vas anar a estudiar a Madrid. Després de Madrid, aquesta, diguéssim, la carrera d'enginyeria, quin va ser el teu següent pas? Doncs després de Madrid vaig estar voltant bastant, vaig fer estances d'investigació, de pràctiques a l'estranger. Vaig estar a diversos països, eren normalment a períodes més curts, de 1, 2, 3 mesos, 4 mesos, com a molt. I vaig acabar al final, després de graduar-me a la carrera, vaig acabar a Holanda un parell d'anys, que vaig anar a l'Agència Espacial Europea, que és on vaig estar apoyant tot tipus de projectes d'investigació a nivell universitari, sobretot, i d'escoles de secundària també, relacionats amb el sector espacial. I què hi vas fer aquí a l'Agència Espacial Europea? Bé, doncs estava en el Departament d'Educació i apoyàvem les institucions ara que mencionava, però sobretot tenim una competició d'enginyeria a nivell nacional a diversos països. Llavors tenim les finals europees de Kansas, que eren dispositius com satèl·lits en el tamany d'una llauna de refresc, que el jovent, els estudiants tenien que dissenyar i llavors llançàvem uns coets. Això sense sortir a l'espai, diguéssim. I també teníem programes per apoyar a llançar petits satèl·lits des de les universitats, fer experiments amb centrifugadores a nivells de gravetat més elevats o a nivells de microgravetat,
gairebé el que se'n diu gravetat zero, no? En torres de caiguda o en vols parabòlics, que s'aconseguien uns 20-25 segons de microgravetat per conduir experiments. També llançaven coets, vols suborbitals i globus a l'estratosfera per tenir diferents plataformes per apoyar aquest tipus d'investigació que es troba per tota Europa, diguéssim, avui en dia. Després de l'Agència Espacial ja vas començar a treballar o com va anar? Sí, a l'Agència Espacial, de fet, es deia Young Graduate Trainee, és com un programa, diguéssim, entre professional i just havent acabat els estudis. Vaig saltar, diguéssim, al món privat, vaig saltar a Anglaterra, una empresa que es diu Open Cosmos, on hi havia molts catalans, i allà és on vaig passar 4 anys, un ambient una mica més de startup, una empresa que quan vaig començar era molt petita i que vam anar creixent fins al punt que vam acabar llançant l'enxaneta, el primer satèl·lit de la Generalitat, que segurament alguns heu sentit a parlar, i la idea era llançar petits satèl·lits, simplificar l'accés a l'espai i llançar petits satèl·lits a l'espai. I sent de Tona i català, et va fer especial il·lusió poder participar d'aquest projecte amb segell, diguéssim, català? Sí, òbviament, clar que sí. A més, vaig tenir la sort de poder estar al primer equip d'operacions i d'escoltar les primeres senyals de l'enxaneta de primera mà i poder contribuir a operar-la i de més. Això és, diguéssim, la part final d'un projecte, com us podeu imaginar, bastant complex i llarg, en què s'han de dissenyar les coses, fabricar-les, ensejar-les, comprovar que tot funciona bé i llavors llançar-les i, òbviament, operar-les. Llavors va ser molt bonic i haig de dir que a l'empresa, com deia, hi havia molts catalans. Del Plana de Vic potser no, però sí que érem uns quants que va ser un motiu d'orgull poder contribuir a una missió tan important. I ara encara estàs en aquesta empresa d'Open Cosmos? No, vaig tancar el cicle l'estiu passat i vaig saltar a una altra empresa que es diu Satellite Applications Catapult, està també al Regne Unit, a la zona d'Oxford, i ara em trobo apoyant tot tipus d'empreses del sector espacial amb el que se'n diu Strategic Facilities, sobretot amb instruments, equipament i sistemes per ensejar i fabricar tecnologies espacials que normalment comporten un cost molt elevat, doncs intentem simplificar-lo i que les empreses tinguin accés a aquests recursos per poder desenvolupar fàcil i ràpidament les seves tecnologies. En tot cas, per exemple, perquè ens puguin entendre una persona que no hi entén, quin és el teu dia a dia i aquestes empreses que et venen, és a dir, de quin tipus són? Aquests serveis que us requereixen, que és una empresa molt concreta d'un sector, n'hi ha de molts? Com funciona, diguéssim, una mica la teva feina? Sí, doncs, com deia, l'objectiu principal és donar suport a tot tipus d'empreses que desenvolupen tecnologies espacials de tot tipus i és una mica, funciona com un instrument per accelerar tecnologies noves i poder llançar-les a l'espai d'una manera eficient i efectiva. En quant al dia a dia que mencionaves, doncs, en el meu equip, per exemple, estem encarregats d'una sèrie no de fàbriques, però de facilities, de llocs de laboratoris, per exemple, que oferim a aquestes empreses perquè els utilitzin. Llavors, tenim des d'impressores metàl·liques 3D, sales netes on poder ensamblar tecnologies espacials o satèl·lits o components de satèl·lits per després ser llançats. Tenim una taula de vibracions on podem simular el que senten els satèl·lits quan es llancen a l'espai amb coets. Tenim una càmera per fer cicles tèrmics a molt baixes temperatures i molt altes temperatures, etc. Llavors, tot tipus d'eines, diguéssim, i el que en diem equipament per donar suport a fabricar, a dissenyar, a fabricar i sobretot a ensejar aquestes tecnologies, a provar-les abans de ser llançades a l'espai. Per tant, entenc que vosaltres feu tot aquest procés del producte, no? Que us demana el client concret, li feu tota la fabricació, el disseny, la fabricació i el testatge que ara em deies. Vosaltres agafeu el satèl·lit de tal empresa que us demana i li proveu si funciona o no, no? Sí, tenim un model que
les pròpies empreses, les pròpies organitzacions utilitzen aquest equipament, les eines, una impressora 3D o una talladora de làser o el que pugui ser. D'altres equipaments és més complex, llavors ho fem amb ells, els ensenyem com funciona, i d'altres a vegades ho fem nosaltres mateixos i els donem el servei, el producte més acabat. El que nosaltres diem with you, by you or for you. Tenim aquests 3 models. Però en essència és poder ajudar tant com puguem en tots els punts del procés de desenvolupament d'una tecnologia, d'un producte, d'un servei, ajudar-los tant com puguem amb aquestes eines, amb aquests laboratoris que mencionava abans. Ara que, repassant el seu currículum, veiem que està especialitzat en aeronàutica i també astronàutica. Hi ha cap preferència de disciplina més que una altra? Entenc que ja s'ha anat especialitzant en el camí, però per quin cantó t'has decantat més al final? Sí, a la carrera et feien decidir, hi havia 5 branques, crec, i vaig triar la més purista, la de vehicles espacials. I sí, la part d'astronàutica, la part dels astronautes, els llançadors, la propulsió, els coets, sobretot, i l'associada a l'exploració espacial, ara que hi ha hagut aquesta convocatòria de l'Agència Espacial Europea per seleccionar nous astronautes, jo m'hi vaig presentar i malauradament no ha tirat endavant, però sempre m'ha tret aquest món de l'exploració i avui en dia haig de dir que estem vivint moments molt màgics perquè per primer cop estem reutilitzant coets, no cremant-los a l'atmosfera tot el que llancem amunt i està canviant molt les coses, s'està bàsicament simplificant i accelerant molt els processos de desenvolupament i en essència hi ha molts més actors i hi ha un ambient molt més dinàmic ara mateix en el sector espacial. És el que anava a dir. En aquest món espacial, entenc, ara ho introduïes tu, Dani, és compatible el desenvolupament sostenible i el progrés? Ara ho estaves apuntant. Fins ara deies tu, un coet s'autodestruïa, ara possiblement es pot reutilitzar. Hi ha una compatibilitat, s'avança cap aquí entre sostenibilitat i ara ho apuntaves, un disseny més reutilitzable Sí, aquesta és una pregunta que rebem molt sovint, que contaminem molt, que estem enviant molta bessura a l'espai, etc. Però si mirem els números del que comporta cada indústria, si mirem la indústria dels avions, per exemple, veurem que no sé si era de l'ordre de 0,1% o de l'1%, o números de 2 ordres de magnitud, diguéssim. El sector espacial està inclús 2 ordres de magnitud, crec que era 2 o 3 més, per sota de només la indústria dels avions. És a dir, ara mateix és molt, molt, molt minç i hi ha moltes coses a remarcar, però a mi sempre m'agrada remarcar que moltes vegades veiem llançaments i veus molt fum i de més. Hi ha molts coets en què el combustible que utilitzen és hidrogen i oxigen i que quan els ajuntes el que surt acaba sent aigua. Llavors, moltes vegades, alguns dels llançaments que veiem no contaminen o no... La fum que veiem a vegades és simplement vapor d'aigua. I aquesta és una part, la part dels llançadors, que ara s'està utilitzant, i crec que hi ha molt per fer encara i millorar, de tal manera que no cremarem, és a dir, no cremarem tot el coet cada cop que es llença, sinó que ara mateix s'estan llançant, es recuperen les primeres etapes, es torna a ficar combustible i es reutilitza, diguéssim, tota l'estructura i tot el llançador. I llavors la part més important o que està més de moda últimament en el sector és sobretot la part de bessura espacial que està orbitant el nostre planeta. I sí que és veritat que el número d'objectes ha augmentat molt últimament, però també és veritat que aquest número ha augmentat molt en les capes de les òrbites més baixes, més a prop de la Terra. I aquestes són normalment més simples de netejar o diguéssim, d'alliberar, no hi hagin aquests objectes, perquè s'acaben reentrant i s'acaben cremant. La majoria dels satèl·lits aquests petits acaben sent una petita estrella fugaç i desapareixen, es vaporitza, diguéssim, l'objecte en qüestió. Però sí que hi ha molt rebombori últimament, hi ha moltes empreses ara mateix que estan planejant netejar les òrbites, agafar aquests objectes més grans, que estan en òrbites més altes, potser més elevades, intentar reentrar-los o treure'ls perquè no facin nosa. I l'última cosa que volia remarcar és que molts d'aquests satèl·lits ens serveixen per monitoritzar la Terra i veure on estem fent les coses malament i tenir una visió més global. Només amb un satèl·lit, en certs dies, diguéssim,
pots tenir una perspectiva global en quant a nivells de CO2, calentament de la Terra, com s'estan desenvolupant els casquets polars, el nivell del gel, etc. Llavors, sí que els satèl·lits ens han donat, en els últims anys, una perspectiva immillorable per poder saber com evolucionem, com evoluciona el planeta i com podem millorar les coses. Ara que m'apuntaves que aquest és un dels reptes que té el sector, ara n'hem parlat abastament sobre sostenibilitat i tot això, quins altres té? Quins altres creus que té, Dani, el sector, diguéssim, aeronàutic, espacial, astronàutic, en aquest cas? Bueno, sempre hi ha reptes, no? Per mi un dels reptes imminents és el fet de poder tornar a engrescar una mica a nivell global la humanitat, de tornar a la Lluna i d'explorar més enllà, no? Hi ha molts reptes en quant a poder llançar instruments o certa tecnologia per poder explorar més enllà, que hi ha a les llunes de Júpiter, que hi ha a les llunes de Saturn, sota el gel de la Lluna, de Mart, etc. Hi ha moltes coses a fer. Els següents passos, sobretot com a grans reptes, és tornar a la Lluna, tenir una presència estable a la Lluna, com hem tingut en els últims 10-20 anys en òrbita baixa, amb l'Estació Espacial Internacional, i òbviament, en els següents 10, 20, 30 anys, aconseguir anar a Mart. Entenc que un dels somnis, com ho ha apuntat abans, seria que hi poguessis anar, o no? Per suposat, m'encantaria, si no fos jo mateix anant-hi, apoyar o contribuir d'alguna manera al poder enviar més instruments o inclús humans que accelerarien moltíssim el nivell tecnològic aquí a la Terra, també, perquè totes aquestes tecnologies acaben tenint un impacte a la Terra, però també el coneixement d'altres planetes i d'altres entorns que en veritat ens farien una mica, no més intel·ligents, però segurament ens aportarien molta informació que seria rellevant no només per implementar a la Terra, sinó per prosseguir explorant el sistema solar en un mitjà o llarg termini. Ara apuntaves que l'exploració s'ha aturat una mica, pot ser, a altres planetes. A què és degut? Pels que no hi entenem, hi ha hagut com, no sé, hi ha pocs diners? Per què s'ha aturat, diguéssim, aquesta exploració, com apuntaves? És una molt bona pregunta. Jo crec que hi van haver uns condicionants a la Guerra Freda, als anys 50, 60, 70, sobretot, en el que es va arribar a l'espai, es va arribar a la Lluna, i un cop aquesta febre espacial es va acabar, sí que va ser a nivell de recursos molt intensiu. Tant als Estats Units com la Unió Soviètica en aquell moment es van deixar uns percentatges del PIB o uns números que si els mires econòmicament parlant eren una bogeria i només es justifiquen en entorns de guerra o de conflictes així importants, a escala molt gran. I des de llavors les coses han tornat una mica a la normalitat i ha costat 10, 20, 30, 40, 50 anys que celebrava l'altre dia que vam anar a la Lluna que hi hagués un interès que justifiqués invertir aquestes quantitats. I aquesta revolució que estem vivint ara sobretot està venint per la part més comercial, més privada. Ja no són tant les agències espacials públiques, públics dels contribuents dels Estats Units o d'Europa o d'on sigui, sinó que és més l'interès comercial i empreses que estan disposades a gastar diners en desenvolupar una tecnologia, en tornar a la Lluna o explorar més enllà. I aquesta és una mica la diferència amb tot el que s'havia fet abans en aquest sector, que abans era tot diner públic, diguéssim, i ara comença a ser més privat, liderat per grans personatges que tenen fortunes o que havien tingut petites fortunes i que han invertit molts diners, molts recursos, molta energia i que ara una mica estan arrossegant tota aquesta tendència i tota la situació que estem vivint ara en el sector, que, com deia, és molt dinàmica. I d'aquesta indústria astronàutica, diguéssim que hi ha algun país que la lideri en concret, malgrat aquests magnats que volen fer viatges espacials? Hi ha algun país en concret, alguna zona que lideri aquesta indústria i estigui al capdavant?
Sí, jo diria que als Estats Units segueix sens dubte, si mires a nivell de recursos o d'inversió, empreses involucrades, els pressupostos de la NASA, etc. Veuràs que indiscutiblement està en la posició número 1, segurament. Últimament, els últims 5, 10, 15 anys, Xina ha avançat moltíssim, ha arribat a enviar robots a la Lluna, la part oculta a la Lluna, etc. Ha fet coses bastant complexes. Japó sempre ha estat al capdavant també aquest tipus de tecnologies, la Índia en quant a llançadors, Europa tampoc estem enrere, l'Agència Espacial Europea ha estat referent en moltes missions i en moltes tecnologies. Així que una mica aquestes, òbviament Rússia, la Unió Soviètica, ara Rússia, segueixen tenint la Soyuz i el programa de llançadors i poden llançar humans ara mateix en òrbita. Llavors, aquests països o aquestes zones del món jo crec que són les que avui en dia estan liderant una mica aquesta carrera espacial, més en l'àmbit també comercial, però també en el científic i d'investigació, etc. I en aquest marc que ens has exposat, a Catalunya o a Espanya, quin paper hi juga? Hi juga un paper important, no? Està avançant? En quin punt es troba? Tu com a català que ho veus des de fora? Sí, no, l'Agència Espacial Europea està format per més de 20 països membres i en aquest cas Espanya, el contribuent, està en el top 10 segur, top 5, inclús, no sé si alguns anys en quant a pressupost ha estat bastant alt a la taula. No potser a nivells de França o Alemanya o inclús Itàlia, o potser el Regne Unit, que són normalment els països que lideren més a Europa en quant als pressupostos i la inversió que fan en el sector espacial a través de l'Agència Espacial Europea. Però jo sí que voldria destacar en els últims, potser any i mig, 2 anys, l'aposta que està fent la Generalitat una mica per impulsar aquest sector que se'n diu del New Space. I crec que és bastant referent en aquesta part del món, potser, o inclús gairebé a nivell internacional, el fet que en pressupostos bastant petits, bastant reduïts, comparats amb els grans pressupostos a nivell de grans països, doncs com es pot tenir un impacte bastant elevat en quant a l'ecosistema, la formació de petites empreses, tecnologies molt claus que llavors puguin ser exportades a altres zones. I aquesta dinamització que s'està impulsant a través de la Generalitat crec que és digna de ser remarcada i jo sobretot estic molt expectant de veure com evolucionarà tot plegat i quines tecnologies, missions es llançaran a l'espai o s'impulsaran en un futur. Ara, Dani, sempre parlem una mica de l'impacte, però la tendència humana és que si no veiem una cosa ens pensem que no ens afecta. Per a la gent que ens està veient, com els hi faríem entendre que, per exemple, un satèl·lit que està al voltant de la Terra ens afecta? Un exemple, no sé, gràfic, que hagis pogut treballar tu. Sí, per exemple, aquest cap de setmana mateix, no sé si heu vist que hi ha hagut un volcà que ha erupcionat i que ha fet desaparèixer una illa o una zona bastant gran de terra. Això s'ha pogut veure gairebé a l'instant amb satèl·lits. I aquí estem parlant que podia haver estat hi ha països, com bé sabeu, Mònaco, etc., que són el Vaticà o així, que tenen superfícies molt petites. Doncs s'ha pogut monitoritzar com el que pogués ser un país, com desapareixia, o com un gran glaciar es descongela i pugen una mica els nivells de l'aigua. Els diria que els experts en oceanografia, per exemple, o en la part dels mars, que estan monitoritzant com està pujant el nivell de l'aigua, potser en els últims anys, els hi podrien dir que les dades de satèl·lit els hi són útils. O la gent que està monitoritzant la cartografia, els espais verds, els boscos, com evolucionen, com fer polítiques per protegir algunes zones més que d'altres, l'impacte, per exemple, en quant a contaminació, quins cotxes poden circular a Barcelona o no. Potser algunes d'aquestes dades també acaben venint d'alguns d'aquests satèl·lits que mencionava. Hi ha molts camps en el que aquest impacte és més visual, sobretot en la part òptica d'imatges per satèl·lit. En d'altres que no es veuen tan clarament, i aquí entrem en les comunicacions, per exemple. És difícil, potser, de visualment mostrar els avantatges que tenen, però es pot fer. I alguns dels exemples són aquestes constel·lacions que s'estan llançant, el que estan donant cobertura, i l'enxaneta anava una mica en aquest sentit, de donar cobertura a llocs on normalment no hi ha cobertura perquè són molt remots, on no hi ha infraestructura, no hi ha antenes, energia, etc. Llavors,
En quant a comunicacions, observació de la Terra, navegació, tothom utilitza Google Maps o un navegador per anar... Gairebé no ens podem moure, no? Si anem a un indret, a una ciutat que no coneixem. Llavors, tota aquesta informació que utilitzem dia a dia ve pels satèl·lits, a cap i a la fi. I això és una cosa que en el sector a vegades no sabem explicar massa bé i no sabem de vegades explicar el fotut que seria un dia sense tecnologia espacial. I ara que parlàvem d'aquesta exploració, que ara tu aprofitaves que era un dels reptes que tenia, aquesta exploració, per exemple, una exploració a la Lluna o en altres planetes, com podria, més enllà que trobessin, òbviament, vida, però com podria afectar això, diguéssim, a un ciutadà català, és a dir, una investigació que es porti a terme en un altre planeta, en aquest sentit, com creus que... com ajudaria a desenvolupar tecnologies o no? Com podria ajudar, diguéssim, això? Com li afectaria? Sí. Bueno, aquí podria mencionar alguns exemples. Segur que si els que ens estan veient o escoltant busquen una mica, veureu una mica el que s'ha inventat, coses com el velcro o tecnologies d'aquest estil, que per nosaltres són molt comuns. L'origen d'elles, en alguns casos, doncs, són per temes de recerca o investigació espacial. En quant a l'impacte d'anar més enllà o de fer investigació, jo no tinc cap mena de dubte que la gent no quedaria indiferent si en algun dia trobem algun tipus de microorganisme o d'algú que es mou o que d'alguna manera està viva, sigui de la forma que sigui, fora del planeta Terra. Què és, com ha sorgit, quines connexions té amb nosaltres, etc. Tot el que pot desenvolupar, no només en investigació biològica, però també en el dia a dia les persones saber que no estem sols just en aquest planeta, etc. Hi ha una cosa que a mi m'agrada mencionar sempre i és que tots els astronautes, o la major part d'astronautes que van a l'espai, sempre mencionen el que es diu l'overview effect, l'efecte de veure tota la Terra com a un, de veure literal el petita que és l'atmosfera vista des de fora del planeta, des de fora de la Terra, i una mica aquesta sensació, aquest sentiment d'estar units i que tots som un i que tot és molt fràgil i que ho hem de protegir. Llavors, si tothom jo crec que tingués una mica aquesta experiència immersiva i veiés, potser dels seus propis ulls, lo fràgil que és tot i lo petits que som en un univers infinit en el que hi ha el buit i foscor, doncs crec que ens canviarà una mica la mentalitat i potser ens deixaríem una mica més de part el tema de fronteres, el tema de qui és qui, totes les diferències que tenim entre sers humans i que gasten molts recursos, molta energia i que a vegades implica crear que generi moltes atrocitats i recular en vez d'avançar. Crec que aquí el sector espacial té molt a dir i aquesta investigació que mencionaves, el fet de tenir humans vivint permanentment en altres llocs fora de l'atmosfera o del planeta Terra, crec que ens ajudarà molt a obrir els ulls i ser més conscients de qui som, on som i cap on podem anar. Dani, ara en parlàvem al principi una mica com vas començar tu, perquè vas decidir estudiar enginyeria, m'explicaves que des de petit t'agradava construir o despuntar o fer i desfer. Ara entenc que un nen o una nena que tingui aquesta inquietud ho té més a l'abast, no? Tu ara mencionaves que, per exemple, a l'Agència Espacial Europea ja treballàveu amb aquest camp de l'educació. Com creus que és important fomentar aquesta educació en edats més prematures, amb nens i nenes? És fonamental, és fonamental. I sí que jo crec que s'ha millorat molt la situació en general. Avui en dia és estrany de vegades anar a un institut o a un col·legi que no tinguin una impressora 3D o que no tinguin algun tipus de laboratori amb electrònica, amb algunes plaques d'electrònica per fer algun tipus d'experiment, investigació, que abans no hi eren. També perquè la tecnologia, òbviament, ha avançat molt, però ara crec que hi ha moltes eines que poden ajudar el professorat a incorporar una mica a fomentar aquestes
el que en diem nosaltres STEM fields, el Science, Technology, Engineering and Mathematics, una mica les vocacions així més tècniques, des d'edats baixes òbviament, fins a la carrera, a doctorants i on faci falta. Però sobretot crec que encara hi ha molt a fer, molt a avançar, en fer-ho tot molt més interessant pels estudiants que vulguin realment perseguir una mica o explorar una mica en aquest sentit més tècnic i sobretot en el món femení, sobretot en les nenes i aquí sí que si mires els números, els percentatges en el sector en concret, sí que sempre l'Agència Espacial Europea sempre s'intenta enfatitzar en aquest fet de que els percentatges són bastant més reduïts en dones que en homes. Llavors, des de ben petits a les aules crec que és important impulsar aquests tipus d'aptituds, de capacitat, de possibilitats de portar o arrossegar o fer aquestes coses interessants per la canalla i que explorin tant com puguin o tant com vulguin i utilitzar totes aquestes eines innovadores que en els últims 10 anys o 15 anys han millorat moltíssim i ho fan molt entretingut, en molts casos està molt simplificat i és molt interessant veure com evolucionen totes aquestes eines perquè la gent s'apunti una mica en el sector de les ciències i de la tecnologia en general. Ara que estem començant, diguéssim, aquest inici de nens i nenes que ho volguessin experimentar, després uns que volguessin anar més enllà i fer la carrera, quins consells els donaries tu que ho has viscut? Què els recomanaries als nois o a les noies que volen estudiar això? Els recomanaria que comencessin a fer recerca, que preguntessin al voltant. Segur que si no és el seu poble o un poble del costat, segur que algú coneix algú que està ficat en el sector o que en algun moment ha fet algun projecte així interessant i normalment la gent està disposada a compartir a impulsar tot tipus de projectes o iniciatives en aquest sentit. Els diria que busquessin projectes que els motivessin, que segueixin la seva passió, que hi ha un pilot d'eines des de nivell d'electròniques, Arduino, Raspberry Pis o des de llançar coets. Quan jo era jove no hi havia res d'aquestes formes d'electrònica simple que poder programar, ja sigui software o petita electrònica o coses per fer experiments, llançar petits coets, etc. I em recordo que desmuntava compressors de neveres o que utilitzava coses molt bàsiques, acabava fonent els ploms de casa, enrampades, etc. I de segur que ara no s'ha de passar segurament per aquest calvari i segur que són més segurs els entorns i aquestes plataformes són més aptes per provar i tenir impactes o experiències o projectes realitzats segurament en períodes de temps més curts, d'una manera més segura i molt més interessant. I ara em parlaves de la passió, aquesta passió que veiem que tens per la teva feina, Dani, es pot desenvolupar? A Europa veiem que sí, però, per exemple, el més proper, en quin país, per exemple, França, Catalunya, Espanya, es podria desenvolupar la teva feina des de Catalunya o necessàriament sempre has d'anar a un altre país per poder prosperar, diguéssim, professionalment? Molt bon punt, sí. Jo diria que en aquest punt estem en un estat una mica embrionari, sobretot a Catalunya o a Barcelona. Me'n recordo quan vaig anar a Madrid, els números del sector, més del 95% o així del sector espacial o aeronàutica en general, estava sobretot centralitzat a Madrid. El sector espacial sempre ha estat un sector molt estratègic, perquè, òbviament, es llances coets i en aquests coets hi fiques coses que no hauries de ficar, explosius, etc., doncs es converteix en una eina militar. Llavors, aquest sector sempre ha estat molt associat a la part militar, al sector de defensa, i mirant enrere en el passat i a nivell d'història, si mires tots els països han tingut el seu propi programa. Tota l'exploració espacial una mica ha anat pel sector de defensa i militar. Aquí a Catalunya en concret, òbviament, com que és un sector que s'ha desenvolupat els últims 50-60 anys, sobretot, la situació és la que ha sigut i ara estem una mica despertant, estem una mica en aquest estat embrionari. Crec que la Generalitat està llegint bastant bé el que està passant al sector en quant a la revolució aquesta comercial que deia d'empreses petites
que estan despegant i que no necessites llançar satèl·lits molt grans, que a vegades satèl·lits petits poden fer coses molt positives i crear un impacte positiu molt visible. I en aquest sentit és molt inspirador estar en el sector i estar vivint una mica aquesta revolució i espero que seguim en aquesta línia, almenys a Catalunya, i que es puguin crear més llocs de treball, òbviament, que perfils com el meu no hagin d'anar a l'estranger i s'està començant a veure moltes d'aquestes empreses que mencionava abans. OpenCosmos és un exemple que vam començar a Anglaterra, però n'hi ha un munt que estan naixent ara i estan creixent molt, sobretot a l'àrea de Barcelona, sobretot. Però ja es van veient casos en què s'està començant a exportar en aquestes tecnologies o s'estan fent coses que no només són útils aquí, sinó que també són útils a altres llocs del món i que també afavoreixen col·laboracions internacionals que són sempre molt productives i solen tenir un impacte molt positiu. Perfecte, Dani. Doncs moltes gràcies per fer-nos aquesta breu lliçó d'enginyeria aeroespacial que ha crescut, diguéssim, a Osona i ara actualment està a Anglaterra, però liderant projectes d'arreu del món. Moltes gràcies per tot el que ens has explicat i esperem que algun dia, com ben s'has dit, puguis liderar algun projecte o fins i tot agafar una nau en direcció a la Lluna o a Mart. I moltes gràcies. Sí, seria genial. Moltes gràcies a vosaltres. Merci. Que vagi bé, gràcies. Igualment. Adéu. Adéu.